Les normes, efectivament, van ser elaborades per un grup, una colla de patums, de lletraferits i també d'impresentables. Per tant, bé, com totes les coses humanes. A voltes és pitjor el foc amic que el que se considera enemic. Oblidemos de Felip V, de Sant Vicent, del Compromís de Casp, de Dona Germana de Foix, i fins i tot de Franco, mort ja fa 50 anys. En 50 anys, els xiquets que van a l'escola, així mateixa, els que estan així, quan s'atrevirien a dir que escriuen valencià perfectament? Per què serà? L'han donat en classe. Per tant, és bo que n'hi hagi normes, sí o no. L'anglès no les té i funciona molt bé. El castellà sí, la gramàtica de don Antonio de Nebrija des de 1492 també funciona molt bé. Els dos funcionen bé. El valencià té les normes des de fa 100 anys, no funciona bé, el que diga el contrari, i les estadístiques oficials mentixen al respecte. I ara, reblant el clau, se'ns demana sacralitzar una eina com a mínim imperfecta o molt dolenta, per no dir molt dolenta, que sona lleig, imperfecta.